En aquest acte que hem celebrat aquí a aquesta botiga de Vilafranca hem donat d'alta 12 nous productors i al voltant de 80 noves referències. La veritat és que la resposta del client ha estat molt positiva. Una iniciativa així sí que fa país. Se potencia el productor local, la restauració i també el consum local. Els nostres productors i pagesos i tots són d'aquí, són gent d'aquí i són gent que són veïns de la gent que ve a comprar. Llega el proveedor y tenemos incluso ganas de saber qué productos vamos a poder ver con los albaranes, comprobar, porque decimos, ay va, pues si esto es de aquí, de la cooperativa de aquí al lado, y la verdad es que llega con muchas ganas. Estamos con expectativa de verlos. Nosaltres elaborem vi, cava i oli. Hem decidit voler començar a participar en aquest projecte i participar en la comercialització dels productes a Capravo. Ens estem donant compte que té molta acceptació amb el client final i nosaltres apostem totalment amb Capravo per aquest projecte. Com a petit productor feia falta una porta com aquesta per poder donar a conèixer els nostres productes. Estamos dando a conocer productos locales, productos de aquí, con una calidad superior, ¿vale? Donde encima el dinero pues, se queda aquí y ayuda también a la economía social. Me gustan los vinos del PND, me gustan las frutas también, y las verduras muchísimo. Aquesta iniciativa també ajuda una mica a potenciar una mica l'ampliació de l'empresa i que passem de 4 a 7, 8, 9 persones. Jo crec que per la crisi això va genial. El cava del Penedès, ara a Capravo. L'oli del Penedès, al Capravo. Els nostres caves també a Capravo. Els formatges del Penedès el podreu trobar ara al Capravo.